podem tirar traca, com diem, però sí que és cert el que havia dit abans, l'existència d'una seixantena de capçaleres i de cada vegada més diaris digitals a la xarxa denota que n'hi ha una vivor cultural i una necessitat informativa en valencià que és important. Anem creixent, no som 4 que anem en uns 600, crec que ara són milers de persones les que té necessitat i que demana una informació en la seva llengua. Hem anat creixent, sí, no hi ha dubte, no hi ha dubte. Per contra, la crisi econòmica ens ha situat en la necessitat de fer un replantejament de la plataforma informativa. Els mitjans de comunicació en paper tenen una vida limitada, no pel que puguen durar, sinó perquè els usuaris van buscant altres eines, van buscant altres sistemes. Internet informa a moltíssima gent. El Punt en concret té una gran quantitat de visitants diaris i ens consta que té certa influència, certa. Perquè el bo dels mitjans de comunicació, a més d'informar, és també que tinguin la capacitat de fer derivar la societat cap a alguna part.